El secret. Acabant Club 21, els demano les nostres ments inquietes a l'home que fa mel i a la dona que fa gairebé mel per posar-se en els vestits, que és una cosa molt delicada, molt bonica, aquesta, aquest sabiter Barcelona, aquestes pajarites, aquest, aquestes corbates. Els demano el seu secret. Katia Elef, una dona de Moscou que està aquí al nostre país fa 18 anys. Katia, el teu secret, els teus valors principals, com et defineixes a tu mateixa? A ver, desde luego me defino personalmente como una persona positiva sí. y que siempre busco la felicidad en todo lo que hago. Uh -huh. Intento crearla, o sea, no solamente buscarla, sino que todo lo que haga me haga feliz. Eh, porque buscarla es, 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 es imposible crearla, de encontrar. Crearla. Tienes que crearla. Y amar lo que haces es lo, lo más importante. Y la persistencia eh, es una cosa que, que sí que es absolutamente necesaria si quieres hacer un negocio. Y la comunicación y eh, networking positivo con la gente y conocer. Conocer, como decía... aquí nuestro compañero Luis Miguel es lo, lo más importante, yo creo, porque de toda gente aprendes muchísimo uh -huh. y te inspira. Entonces, salir fuera... I, i comunicar-os i, aprender el uno del otro. I amb aquest somriure ho tens molt fàcil, ho tens molt més fàcil que els altres. Antoni Aresté, Mel Antoni, secret, valors principals, molt breu? Eh, per la meva feina, valors importants en ecologia, evidentment, eh, s'ha de respectar el planeta. Per, personalment, pues, amor, intentar, bueno, formar família i estar bé amb la parella, això és el més important, formar l'empresa més gran, formar casa. Espero que els meus fills també puguin continuar amb el meu projecte que jo vaig començar, el meu pare em va heredar. Uh -huh. I, bueno, intentar sempre pues, fer als més el que tu no volguis per tu, no? Vull dir, mai, fer mai fer els altres el que tu, el no, que vols, tu no vols per, per tu. tu. Això per mi és una cosa important i respecto i bueno, sé lo màxim positiu possible amb tot perquè perquè bueno, si tu ets positiu tardo pront te ve la la tava recompensa. És un bomerang, si llences coses bones tornen coses Correcte. bones. Gràcies per ser com sou. Un ple. A vosaltres. Club 21, el club de les ments inquietes amb David Escamilla a Ràdio 4.